Avui ens trobem en la festa del baptisme de Jesús. Pel baptisme esdevenim cristians, esdevenim testimonis d'aquesta fe. Però molt sovint ser cristià és ser perseguit a molts llocs del món. Per parlar-nos d'aquest tema tenim avui aquí la Marta García, aquest membre d'Ajuda a l'Església Necessitada, que ens ve a confirmar i a parlar de la situació de molts cristians arreu del món. Marta, torno a donar la benvinguda i bon dia també una mica aquest sentit de dir per què han hagut de marxar aquests cristians de Pròxim Orient i d'altres llocs. Quina és la raó, una mica? Els cristians de l'Extrem Orient han hagut de marxar a causa de l'islamisme radical, d'una interpretació radical del que és l'islam. Els terroristes, perquè es fan dir estat islàmic, però no és en realitat ni un estat ni islàmic, han imposat la xaria, la llei islàmica, per tots, inclús pels que no són islamistes. Llavors, pel sol fet de ser cristians, han hagut de marxar, i són unes 120.000 persones les que han hagut de deixar-ho tot, ja que bueno, els li van donar el mes de juliol un ultimàtum, o es convertien a l'islam o els mataven. I on han anat? On s'han hagut d'escampar? De, perquè estem parlant haver... de Síria, d'Iraq, de tota aquella zona on hi ha cristians de molt antiguitat, de les primeres comunitats cristianes. Les primeres comunitats cristianes, de fet, es remunta a l'apòstol Sant Tomàs, del qual se'l veneraven les relíquies, a Mossul. Els cristians de l'Iraq, de la plana de Nínive i de Mossul, tota aquella zona, han hagut de fugir cap al Kurdistan iraquià, allà és una zona a Erbil, una zona tranquil·la, on viuen en tendes de campanya, en edificis a mig construir, i allà viuen amuntegats. I els cristians de Síria, que també la guerra de Síria s'ha transformat també en un conflicte... Sí, religiós i exacte. Components... Exacte. Aquests... Doncs aquests n'hi ha també que estan al Kurdistan, n'hi ha hagut també que han hagut de fugir al Líban, que ha creat també una desestabilització del país, perquè són molts milions els que han arribat allà, i estan en zones tranquil·les i amb l'esperança de poder tornar a casa seva, sense renunciar a la seva fe. Ells tenen molt clar que Crist és el motor de la seva vida. I vosaltres, com Ajuda a l'Església Necessitada, què feu? Per aquests i per als altres cristians també, no? Sí, en aquest cas, la campanya que estem duent a terme ara és en dos sentits. Primer, ajuda d'emergència, construir escoles pels nens. Estem construint 8 escoles pels nens que porten des del mes de juliol sense escolaritzar. I a més tenen problemes els que estan al Kurdistan perquè no en tenen el kurd, amb la qual cosa s'han de crear escoles per ells. Creant també habitatges, llogant habitatges nous, construint habitatges prefabricats perquè puguin viure... I després ajuda de primera necessitat, com és menjar, vestir. I després, en una altra línia, estem ajudant també els seminaristes i a tots els religiosos i capellans que estan donant la vida per les seves ovelles. I en aquest sentit estem també duent a terme una ajuda a ells perquè donin ajuda espiritual als refugiats. El Papa Francesc ha recordat aquest final d'any doncs, que actualment hi ha quasi més màrtirs en aquests moments que no pas potser en la persecució romana. Vull dir que són molt perseguits pel fet de ser cristià arreu del món, no? Com està una mica la situació dels cristians arreu del món? No només al Pròxim Orient, sinó també hi ha altres llocs de conflicte. Sí, actualment estimem que són 200 milions els cristians que pateixen persecució a causa de la seva fe. Hi ha dos focus importants de persecució. Això ho analitzem en un informe que editem cada 2 anys, que es diu l'informe sobre la llibertat religiosa. L'últim va sortir el mes de novembre passat. Sí. I hi ha dos focus molt importants. L'un, que és en aquests moments el més virulent, que és l'islamisme radical, que vivim al Pròxim Orient, però també a Nigèria, per exemple, del que es parla de tant en tant, però és una mica sesgada, no?, la informació. I després, l'altre focus de persecució són els règims totalitaris, que trobem, per exemple, a la Xina, on hi ha una església clandestina, ja que el poder doncs, vol emparar-se de l'església. I aquests són els dos focus més importants de persecució que tenim actualment.
Un altre focus que en els últims anys sembla no tan fort és el que diem etnonacionalismes. És a dir, identificar la pertinença a un poble, a una nació, amb la religió, que és el que passa potser a la Índia i a Sri Lanka i el que va passar fa no tants anys a l'antiga Iugoslàvia, sí, no? Que ho tenim molt a prop d'aquí. De Kosovo i de tots. Exacte, exacte. I després, l'altra persecució que no és cruenta, diríem, és el que diem, el que parlem de cristianofòbia en els països occidentals. Aquí s'ha detectat doncs, un laïcisme molt beligerant que intenta atacar tot el que és l'Església, no? Posant en qüestió el seu paper en la vida pública. Una falta de coneixement del que són les religions, no? L'analfabetisme religiós que es detecta a nivell polític, a nivell de mitjans de comunicació, i això és el que dificulta polítiques i el diàleg interreligiós. Perquè moltes vegades doncs, no et permeten ser qui ets, no? Sinó que t'impedeixen. Diu, no, aquí no hi ha religió, bueno, però estàs imposant també una altra manera. Exacte, sí. I vosaltres, com a ajuda a l'Església Necessitada, en aquests projectes, què hi feu? O com ajudeu, concretament? Estem ajudant a 140 països en el món amb ajuda pastoral allà on l'Església pateix necessitat material o allà on l'Església pateix persecució. Donc, des als seminaris, perquè la formació és una prioritat per donar raó de la nostra fe. De seminaristes perquè puguin sortir sacerdots nadius d'allà, aquests llocs. Sí, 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 sempre intentant ajudar a l'Església local. Local, sí. I intentant bueno, que aquestes persones, aquests futurs capellans, estiguin formats i també per donar aquest missatge de pau i d'esperança que és el cristianisme, no? Que en aquestes societats tan virulents són les que porten en molts casos l'equilibri. Molt bé, doncs moltes gràcies Marta per haver estat aquí avui en la festa del baptisme de Jesús, per haver-nos doncs, també explicat aquestes realitats d'aquests cristians perseguits arreu del món que moltes vegades no surten els titulars de les notícies, surten només quan hi ha un segrest molt, però en canvi la vida diària de molta gent i de molts cristians doncs moltes vegades no és tan notícia. Gràcies per gràcies haver estat aquí. I si Déu plau, ens tornarem a trobar les properes setmanes.